A les 6 del capvespre començaven a desfilar per l'estora vermella del Teatre Principal de Maó els candidats, finalistes i convidats dels Premis Max de les Arts Escèniques. Me parece que es una celebración preciosa poder estar aquí con los compañeros y compañeras y también pues que sea un incentivo para que la gente vaya al teatro. Teatro que siempre dentro de los profesionales de la cultura tenemos en nuestra mente, siempre deseamos venir. Un capvespre ben diferent al centre de Maó, on no ha faltat l'atenta mirada de veïns encuriosits que des de casa no es volien perdre detall de l'espectacle. N'hi ha que fins i tot han reservat taula per poder veure l'esdeveniment de ben a prop. Es faràndula, jo m'encanta, m'encanta la televisió, m'encanta el teatre, m'encanta la dansa. Está guapo, estamos aquí un rato distraída y estupendamente. La desfilada dels actors vestits per l'ocasió ha cridat l'atenció d'algunes de les persones que els observaven. El vestuari molt guapo, van molt ben vestits i molt bé, molta il·lusió. S'han mobilitzat un centenar de professionals per cobrir l'esdeveniment. Els principals noms de les arts escèniques espanyoles han posat davant les càmeres de diferents mitjans de comunicació, on acompanyats dels flaixos han rebut un record d'aquest dia. Estem tots eufòrics, ja venia aquí, no ens ho esperàvem, és algo com, mira, que quan t'ho diuen, diu, oh sí, mira, caus del cel, i ara aquí se'ns ha muntat com, uau, clar, clar, perquè és guai ser reconegut una mica, no? Amb tant de treball, tanta intensitat, tanta suor, fer tantes coses, cada cop, ui! Perquè els Premis Max són tot un espectacle, tant dins com fora del teatre.